Jo vaig fer possible la victòria a les cambres de comerç i vaig impulsar la denúncia de la vulneració de drets fonamentals de l'Estat espanyol davant el grup de treball contra la detenció arbitrària de Nacions Unides, que va resoldre demanant l'alliberament dels presos polítics i recollint que el referèndum és permès. Vaig recordar a la Unió Europea que l'autodeterminació és un dret universal reconegut i vaig omplir Madrid i Estrasburg d'estelades. Faig possible l'apoderament econòmic de la societat civil a través del consum estratègic i enforteixo els sindicats independentistes que van convocar les vagues generals del 3 d'octubre i del 21 de febrer. Defenso els drets de les dones, dels electors i dels diputats catalans a nivell internacional. I faig possibles les grans mobilitzacions per aconseguir la independència de Catalunya. I tot això ho he fet amb la compra d'aquesta samarreta, amb la meva inscripció i anant a la Diada. I aquest any tornaré a comprar la samarreta de la Diada. M'inscriuré i hi aniré. I d'aquesta manera faré possible totes les campanyes de l'Assemblea. Perquè tinc clar el meu objectiu, la independència. Aquest 11 de setembre vine a Barcelona i exigeix la unitat estratègica. Amb tu aconseguirem el nostre objectiu, la independència. Inscriu-te a diada.assemblea.cat.